recordo una anècdota, jo estava malalt, estava al llit, tenia febre, i el meu pare, diguem-ne, no ens venia a fer companyia massa sovint, salvo el diumenge, que és el dia que no treballava, no? I el meu pare, jo recordo una febrada d'aquestes que quedaves al llit, i el meu pare, i tu què vols ser de gran? Eh? I empresari, i jo, home, empresari, què dius ara? Jo vaig néixer el 51, el 13 de febrer. El meu pare era bacallaner, la meva mare era botiguera. Venien de família que ja eren bacallaners els avis, i no sé si més enrere també. I diguem-ne que l'ambient que es vivia a casa, en aquest sentit, era un ambient molt comercial i, diguem-ne, amb una certa entorn empresarial per lo que era l'època. Som quatre germans, dues noies i un noi. Jo sóc el segon. El meu pare feia mercats, anava als mercats, per tant, diguem-ne que al matí pràcticament sortien a les 5 del matí per anar a mercats. La meva mare es quedava a casa, nosaltres anàvem al col·le, els nois al Roca Prevera i les noies a les Monges. A migdia anàvem a dinar a casa, cosa la mar d'habitual, diguem-ne, en aquest temps, sempre. I a mitja tarda doncs, tornàvem a ser a casa i fèiem el sopar, sopàvem i fèiem els deures, suposo, i fèiem la vida normal que es feia en un poble. Als anys 50 jo recordo encara com de cantar el Cara al Sol i de formar en el pati del Roca Prevera. I recordo que hi havia algun mestre, diguem-ne, molt franquista i que ens feia... Bueno, l'ensenyament naturalment era en castellà, diguem-ne, no s'explicava res de la història, ni de la literatura, ni de res del país. Hi havia alguns mestres vinguts de fora. Després el Roca Prevera, de totes maneres, tenia alguns mestres que eren bons mestres i que coneixien bé. Ara ja parlo d'una edat més grandeta, eh? Suposo que a partir dels 12 anys doncs, teníem alguns mestres que ja eren professionals i que el tema ideològic ja no, diguem-ne, no eren en tot cas explícitament franquistes, o no eren franquistes, vaja, i tenien, per exemple, un bon coneixement de la literatura, jo recordo algun professor, el doctor Bosch, el doctor Bosch, diguem-ne, aquests eren un altre tipus de mestre, eh? Hi havia els mestres dels nanos més petits, almenys el que jo recordo, que hi havia un predomini, o alguns mestres, diguem-ne, que eren amb una càrrega ideològica molt alta i que d'ensenyament em sembla que no és, de pedagogia en tenia molt poca. Jo el que recordo és que, per exemple, en els anys 50 i pocs, a Torelló hi havia molt pocs nens que poguessin estudiar a l'universitat. Diguem-ne que del meu curs i del curs d'endavant, potser si eren 30 o 40 nens, que no sé quants érem, però hi havia un nen màxim que per qüestions econòmiques, diguem-ne, pogués anar a estudiar a l'universitat. Aquesta era la situació en aquell temps, diguem-ne que hi havia molts nens que tenien cap i que no podien continuar estudiant i que, a més, no seguíem el camí, diguem-ne, per poder arribar a la universitat, que era fer el batxillerat. La majoria dels nens no feien el batxillerat, com és el cas meu, i, per tant, diguem-ne, quedaves de seguida aturat a l'hora de poder anar a la universitat. L'ambient del curs, jo crec que era un ambient... hi havia un nucli de nens que tenien ganes d'estudiar, que s'esforçaven i que intentaven aprendre, malgrat les circumstàncies, doncs tot el que podien. I jo recordo companys d'aquella època que, a més, diguem-ne, eren llestos, eren intel·ligents, que no varen poder anar a la universitat. I això sí que ho tinc una mica com un dels problemes greus que hi havia a l'època. Diguem-ne, un país que els nens més intel·ligents no poden estudiar és un país que té un problema greu.
i aquestes, gràcies a Déu, en una circumstància que aquest país s'ha oblidat completament. Sembla que avui dia, d'una manera o d'una altra, qualsevol criatura que té cap pot fer la carrera, i això pel país és molt important, que una criatura pugui desenvolupar-se és molt important, si té cap. Diguem-ne que necessites que les coses vagin bé, estar una mica de sort i posar-hi segurament més esforç i més persistència. Si no tens estudis i vols créixer professionalment, segur que has de fer molt més, has de demostrar molt més que no pas si fas una via, diguem-ne, més ortodoxa. Jo no els hi he seguit massa la petja, però jo diria que sí, que hi van haver companys que tenien cap, que no van poder estudiar i que no van poder desenvolupar-se com haguessin pogut desenvolupar-se, segur. Jo no sé si sempre som conscients del canvi que ha fet aquest país nostre. I els anys 50 eren anys d'autèntica misèria moral, intel·lectual. En fi, diguem-ne, hi havia molt poques persones amb les que poguessis tenir una conversa intel·lectualment rica i interessant. S'imposava el tòpic per tots cantons, i no sé, des de la religió fins a l'àmbit polític, fins a l'àmbit sexual, fins a l'àmbit de la formació, diguem-ne, estava ple de tòpics que no podies rebatre o que no podies discutir, i diguem-ne, una societat molt grisa, molt poc estimulant. Des d'un punt de vista material, jo crec que en els anys 50, jo no tinc consciència d'haver passat mai gana, ni, diguem, els mínims estaven coberts segurament, per, jo diria, i vull pensar que per la immensa majoria de la gent del poble, però diguem-ne els mínims, ningú es podia permetre doncs cap alegria de cap tipus, diguem-ne, si es feia un dinar a l'any, doncs d'un cert nivell, diguem-ne, era el dinar de la festa major, i la resta de l'any la gent menjava doncs per alimentar-se estrictament. Però tampoc tinc consciència de que es passés gana, potser m'equivoco, però diguem-ne, massivament, jo als anys 50 crec que a Torelló la gent podia sobreviure. Home, el que notaves, diguem-ne, era tot el pes de l'ortodoxia, o sigui, el tema dels professors. Hi havia temes tabús que no et podies ni plantejar no fer, i que donava un aire una mica, de vegades, no sé si tètric, diguem-ne. Diguem-ne, per Setmana Santa ningú podia posar música, no es podia fer cap activitat de cap tipus. Les professons eren una cosa sagrada, tot el poble havia d'anar a les professons. No sé, la religió tenia una presència total i absoluta. Home, jo diria que l'ambient era molt trist i molt pobre en aquest sentit, molt faltat d'estímuls intel·lectuals i de tot ordre. Mira, jo vaig ser un nen que vaig jugar relativament poc. Tampoc ho vaig viure com una desgràcia ni com una limitació. Bueno, jo m'imagino que els companys en aquella època tampoc jugaven massa. No, la situació no era per masses alegries. Es jugava, però no pas com a jugar ara. El joc no tenia la connotació de creixement que ara la pedagogia de les últimes dècades en aquest país se li ha donat. Jugàvem a jocs, doncs, a palet, a futbol, naturalment. Però no recordo, diguem-ne, el joc per mi no va ser una activitat ni freqüent ni plaent, perquè no la vaig poder desenvolupar tampoc massa. Vaig entrar als escoltes de relativament jove, i això va canviar radicalment. Estic segur que va canviar la meva vida, perquè tota aquesta grisor i tota aquesta pobresa de tot ordre va canviar quan fèiem sortides al cap de setmana, quan ens reuníem companys, quan començàvem a tenir discussions ja amb un cert contingut intel·lectual,
ja podíem qüestionar, diguem-ne, l'ordre establert de tot tipus. I això jo, el que sí que tinc consciència és d'haver-ho fet des de molt jove, des de 11, 12, 13 anys, diguem-ne, en aquest sentit hi va haver un canvi. I els caps de setmana eren sortides sempre, una excursió per aquí per allà, discussions amb els companys, en fi, diguem-ne, a partir del moment en què m'incorporo als escoltes, diguem-ne, la meva infància va canviar de manera important. Jo que l'única anormalitat que recordo és una discussió del meu pare amb un dels mestres aquests, que el mestre li deia que jo havia d'anar a escola, no podia agafar-me el dilluns al dematí i perdre tot el dilluns al dematí per anar a mercat a Manlleu. I sé que aquest mestre tenia cotxe, cosa rara en aquell temps, i tenia llogat un garatge dels que el meu pare, tancava el cotxe baix amb un dels garatges que el meu pare tenia al carrer Sant Josep, en els pisos que ara viu la meva filla. I jo recordo una discussió, diguem-ne, pujada de to, perquè el meu pare també era un home de molt caràcter, entre el mestre, que li deia que no, de cap manera podia deixar d'anar a l'escola per anar a vigilar per al mercat, i el meu pare li deia que podia dir el que volgués, que jo aniria a guardar la parada del mercat els dies que fes falta, i em sembla que va acabar així la cosa, no ho recordo massa més. Per tant, diguem-ne, home, aquesta mateixa discussió suposo que indica que no tots els pares deixaven que els nens perdessin un dia de classe per anar a fer una feina determinada, perquè si no és el mestre que hagués tingut discussions amb tots els pares, i m'imagino que no era aquest el cas. És curiós, vist des dels ulls d'ara, però amb els ulls d'aquell temps no era estrany que un nen a 9 anys doncs l'enduguessin a vigilar la parada al mercat a les 6 del matí i el deixessin allà a vigilar, teòricament a vigilar la parada. El que no es podia fer era deixar, diguem-ne, caixes de llaunes de sardina o caixes d'arròs allà en una plaça i no haver-hi ningú. Llavors, si no tenien ningú més, doncs el nen gran, doncs encara que tingués 9 anys, doncs l'agafaven, el posaven allà i deien: tu vigila que ningú toqui res. I tu t'estaves allà i miraves que ningú toqués res, i ja estava. No era la mort de ningú. S'entenia de molt diferent manera, diguem-ne, l'educació i el treball, s'entenia de molt diferent manera. Jo crec que no podem passar factura, no és massa... O sigui, passar factura amb els ulls d'ara de l'educació d'aquell temps i del treball d'aquell temps, jo crec que no toca. Els pares feien el que feia tothom. Els nens ajudaven a casa, i si un tenia una torneria, m'imagino que el nen de la meva edat doncs ajudava a la torneria. I no tenia cap trauma per ajudar a vigilar la parada del mercat o anar a la torneria. A casa el que sí hi vaig aprendre és que l'esforç és molt important, que aprendre és molt important, que aprendre de la vida i de la realitat i no allunyar-te de la realitat és molt important. Diguem-ne que ningú regala res, en el sentit de que qualsevol cosa requereix un cert esforç. I per tant, diguem-ne, aquests aprenentatges bàsics els vaig fer a casa i diguem-ne, si em van marcar en positiu. No existien ni les vacances ni pels jovenets ni pels no jovenets. Les vacances és un guany de l'estat del benestar de molt més cap aquí. Als anys 50 ningú feia vacances i, diguem-ne, m'imagino que la gent, si li haguessin dit que havíem de fer vacances, s'hagués estranyat molt i hagués dit: per què carai és això de fer vacances si tota la vida hem treballat i he anat al col·le? No existien les vacances i aquest és un guany molt posterior, no sé de quins anys és, és un guany molt posterior. En els últims anys de Franco, econòmicament, l'Estat va començar un procés de creixement. I aquest procés de creixement va començar perquè el règim franquista va arribar un moment que es descomponia econòmicament, hagués fet fallida, i van entrar una pila de ministres, que no recordo si eren de l'Opus o no eren de l'Opus, no me'n recordo. Venien un paquet de ministres que eren de caire, que tenien coneixements econòmics i eren, diguem-ne, del camp de la tecnologia, i aquesta gent varen començar a actuar amb criteris, diguem-ne, econòmicament eficients i canviant respecte
diguem-ne, els mandataris que venien del camp militar o d'aquests camps que no podien portar res de bo, no? Per tant, els anys 60, finals dels 60 i 70, diguem-ne, Espanya va tenir un creixement important, i va ser degut a que aquest equip econòmic de ministres doncs, va poder imposar una mica la seva línia. I naturalment això, diguem-ne, arribava a tot arreu, i també a Catalunya, i també a Torelló, hi van haver canvis en tots sentits. Cal pensar que en els anys 50 hi havia restricció, que no hi havia llibertat de vendre matèries primes, els empresaris no podien comprar el que volien, l'energia era molt, molt poca, restringida, cara i difícil. És a dir, era una situació de pobresa a pobresa, de falta de matèries primes i de tot tipus de productes i de cultura empresarial, i per tant, a finals dels 60-70, abans de la mort d'en Franco, hi va haver un desenvolupament econòmic important. I per això dic que no es pot lligar diguem-ne, el règim polític amb la situació econòmica. No va anar exactament de la mateixa... els canvis econòmics van ser anteriors a la mort d'en Franco. Bueno, jo vaig acabar el batxillerat, hi havia dos batxillerats, el primer i el segon. Diguem que jo vaig acabar el primer... Home, cal dir que jo vaig, els estudis vaig passar èpoques, diguem-ne, d'una enorme ganduleria en els estudis i èpoques en les que, diguem-ne, em vaig despertar i diguem-ne, junt amb altres companys, érem dels primers de la classe. Però jo vaig passar molts anys que hi havia un mestre que em deia el Famer. El Famer era els últims de la classe, els més pèssims, els que no estudiaven i els que no feien res. No? I durant anys, doncs vaig ser del Famer, del grup de nens que érem el Famer. I això va canviar un bon dia que el meu pare, diguem-ne, amb mètodes que actualment no s'acceptarien, diguem-ne, em va fer evident que per aquell camí no aniria enlloc i que havia d'espavilar i que havia de... que si tenia intel·ligència l'havia d'utilitzar i havia d'esforçar. Aquí va haver un canvi important. En aquell temps no era estrany que et donessin alguna bufetada si no responies al que s'esperava de tu. I llavors, en els anys del batxillerat, i, que no recordo quants anys tenia jo, però aquests anys jo ja havia posat les piles, diguem-ne, ja... Llavors, jo quan vaig acabar, em sembla que devia ser els 13 o 14 anys, que vaig acabar el batxillerat, a mi em varen dir que jo no podria estudiar, que jo havia de posar-me a treballar, i que... perquè a més els meus pares es havien casat grans. Per tant, això feia que, com que jo era el gran de la família i els meus pares eren grans, doncs es necessitava que jo m'integrés ràpidament en el món laboral i que, per tant, deixés d'estudiar i passés a treballar, diguem-ne, totes les hores que es treballava en aquell moment. Per tant, ja vaig tenir clar, i ja se'm va deixar clar, que jo no faria el batxillerat superior, que jo no podria anar a la universitat, perquè es necessitava que em posés a treballar. No? Per tant, jo als 13-14 anys vaig plegar d'estudiar al Roca Prevere, i em vaig posar a treballar, doncs, com feia tothom en aquell temps, i em vaig posar a treballar a casa, que és l'únic que podies fer, treballar a casa. Tampoc això ho vaig viure com un trauma ni com un... Home, jo m'hagués agradat estudiar, jo tenia enveja, diguem-ne, sana enveja, suposo, un o dos companys que havien pogut continuar estudiant la carrera superior. Recordo perfectament que algun d'aquests tampoc és que tinguessin un nivell intel·lectual superior al meu, i això sí que em dolia, el fet de que no pogués continuar estudiant, diguem-ne, com hagués sigut la meva voluntat. Perquè, a més, jo sí que recordo que era conscient que el fet de no continuar fent el batxillerat superior em tallava les ales per poder arribar a la universitat. El meu pare em va dir-me, mira, tu, quan jo li deia, jo vull estudiar, i em deia, tu, si vols estudiar, estudies, però tu a les 6 del dematí t'has de posar a treballar i a les 8 del vespre s'acabes, i tu fes el que vulguis, però això hauràs de fer-ho. No? Llavors jo que li vaig dir, home, escolta, i si jo estudies de nit, què passaria? I el meu pare, diguem-ne, els meus pares deien, si estudies de nit, allà tu, diguem-ne, jo a les 5 del dematí vindré a cridar i peus a terra i endavant. Però si tu estudies, doncs cap problema. Però en el moment que vaig poder, que jo m'imagino que van ser els 15 o 16 anys,
vaig veure que hi havia una via per arribar a estudiar carrera, que era estudiar de nit el que en aquell temps era el peritatge mercantil i professorat mercantil, que era una via que et donava un títol superior i llavors jo vaig fer, durant uns anys, vaig anar a una acadèmia a Manlleu, a la nit, al vespre, a les 7 de la tarda fins a les 10 o les 11, i vaig treure molt peritatge mercantil. I després, de nit també, i per lliure, llavors no vaig anar a l'acadèmia, ho feia jo sol, vaig fer el que era el professorat mercantil. El professorat mercantil vindria a ser l'equivalent, més o menys, a una, no sé si llicenciatura o diplomatura en empresarials, però uns estudis de l'època que eren un autèntic desastre. No prenies gaire res. Alguna cosa prenies, però vaja, molt poca cosa. I d'això me n'anava a examinar a Sabadell i després a la Universitat de Barcelona. Jo els últims cursos d'això ho vaig examinar-me a el que ara és la Facultat d'Estudis Empresarials, que em va fer molta gràcia, que em van demanar d'anar-hi a fer una xerrada fa uns anys, i jo vaig recordar l'edifici on jo em anava a examinar, amb molta por, naturalment, del professorat mercantil. I això és el que em va permetre, diguem-ne, poder tenir uns estudis superiors, quan, diguem-ne, res feia pensar que podria arribar-hi quan tenia això, 13 o 14 anys. Sí, però era un esforç que es feia molt de gust i que a mi treballar no m'ha espantat mai, no? I estudiar tampoc m'ha fet res, al contrari, diguem-ne. Al contrari, diguem-ne, aprendre i encara ara, no? Aprendre d'altres persones i de gent que sap més de determinats camps és un aspecte que sempre m'ha interessat, no? Diguem que en aquell temps treballar 12 hores no era res, no era la mort de ningú, i estudiar de nit, doncs també hi havia altres persones que ho feien exactament igual que jo. Doncs mira, carregar caixes amb un camió, descarregar-les amb una plaça de mercat, muntar la parada, parar la parada, parar els bocolls d'olives, i vendre als clientes que ens volien venir a comprar, i a la una, desplegar la parada i carregar el camió i cap a casa. Jo només recordo haver anat als mercats de Manlleu i Tona. Els meus pares anaven als de Torelló, al de Torelló, naturalment, al de Vic, Torelló-Vic, em sembla que havien anat a Roda i a Ripoll, em sembla. Però quan jo vaig posar-me en el negoci, diguem-ne, en aquesta època, de totes maneres, jo, a part de la botiga de Torelló, que era bacallaneria, o el que en deien en aquell temps ultramarinos, fèiem aquests dos mercats. Llavors, el que fèiem era que a la tarda, quan havíem dinat, el que fèiem era preparar el mercat de l'endemà. És a dir, s'havia de preparar el bacallà, s'havia de tallar el bacallà, s'havia de posar el bacallà en remull, s'havien de classificar les olives, que en dèiem triar les olives, les olives venien amb uns bocolls molt grossos, llavors, les separàvem per tamanys i les posàvem en bocolls més petits per poder-los portar al mercat i poder despatxar 100 grams d'olives, mitja lliure d'olives, una lliure d'olives, i després, i clar, tornàvem de buits, i es havia de tornar a preparar el camió de l'endemà, per entendre'ns. I després, diguem-ne, hi havia un dia a la setmana que tallàvem tot el bacallà de tots els mercats, hi havia un dia a la setmana que triàvem les olives per tots els mercats. Un dia interessant també era el dimarts, que el dimarts anàvem a Llotja, a Barcelona, amb el meu pare. Això també ho recordo molt clarament, jo encara no tenia el carnet, jo devia tenir 15 o 16 anys, que ja anava a Llotja i jo veia com el meu pare comprava les partides de bacallà, les olives, o l'arròs, o les llaunes de sardina, i això es feia a Llotja. Llotja Barcelona, que Llotja Barcelona és la borsa que havia sigut de Pla de Palau, que és un edifici molt maco, molt alt. Hi havia unes parades d'unes espècies no me'n recordo com es deien, però eren unes espècies de majoristes, que eren els que et venien un camió d'olives que venia d'Andalusia cap aquí, hi havia els importadors de bacallà, Copesco, que feien venir un barco de Faroe o d'Islàndia i el portaven al port de Barcelona, i llavors els bacallaners, com el meu pare, compraven una partida d'aquell bacallà. Jo recordo els dimarts, cada dimarts, baixar a Barcelona per fer aquesta feina.
Home, a Torelló hi havia dos bacallaners, que coneixia tothom, tot el poble coneixia els dos bacallaners, Can Correus i Can Font Bacallaner, que a més a més tots dos eren al carrer del Pont i tots dos estaven a quatre passes l'un de l'altre. I no hi havia més bacallaners. I després hi devien haver tres o quatre forns i tothom sabia que hi havia els tres o quatre forns i tothom anava a comprar els... I devien haver tres o quatre fruiteries o verdoleries i anàvem a comprar la fruita i verdura. I el proveïment d'això també, d'aquestes botigues, també era un proveïment, diguem-ne, molt poc, diguem-ne, molt amateur, per dir-ho en paraules. M'imagino que la fruita i verdura que venien els tres o quatre botiguers de fruita i verdura, diguem-ne, d'absolut de proximitat, que diríem ara, de les hortes, no sé si de les hortes de Can Basses o d'algun altre lloc d'aquests, però, diguem-ne, no sé tan solament si... Segurament més endavant, però als anys 50 jo m'imagino que no, ni el producte... Vaja, no sé si el productor de les hortes del Llobregat arribava a Torelló, no ho sé. Podria ser que algun camionet, algun comerciant, doncs, s'atrevís a anar a comprar verdura, doncs, al Born, el que ara és el Born, aquest nou que han inaugurat a Maco, que era on hi havia el mercat central de fruita i verdura de tot Barcelona, i suposo que algun botiguer, doncs, s'atrevia a baixar a carregar algun camionet o alguna cosa per allà. Però el proveïment era molt, com ho diria, diguem-ne, era molt diferent del d'ara, o sigui, diguem-ne, ara necessitem un proveïment molt seguit, molt fiable, d'unes qualitats molt seguides, molt controlat, que no falli mai, etc. I en aquell temps era una cosa, diguem-ne, bé, si anaves a Barcelona i tenies sort i compraves, doncs compraves, i si no tenies sort, doncs igual no compraves, ni així. Jo, quan tenia 18 anys, vam fer un viatge amb una colla de companys de Torelló per Europa, just acabava de complir 18 anys, per tant era l'any 69, un viatge per Europa que vam anar amb dos cotxes llogats, érem 6 o 7 xicots, i vam llogar dos cotxes i vam fer un viatge per Europa, bueno, per Europa no, vam fer un viatge pel sud de França i cap Itàlia, dos cotxes, 5 o 6 nois de 18 anys que no havien sortit mai de Torelló, i, en fi, va ser molt divertit. Llavors, això era l'any 69, per tant. Jo, el 69, el 70, jo vaig tornar a sortir a Europa, en plan, el que ara se'n diria motxillero, I vaig veure que a Europa hi començaven d'haver unes botigues que la gent, en comptes d'esperar darrere un taulell que li... Dongui'm un quilo d'arròs, i el dependent li donava un quilo. Dongui'm una llauna de sardins, i el dependent li donava una llauna. I llavors sumàvem, 18 euros, tantes pessetes. Doncs que anava d'una altra manera, que això no anava així i que la gent s'ho agafava i passava per caixa i pagava. Això per un cantó. Per tant, s'incorporava una tecnologia en el sector nostre, revolucionària, que canviava radicalment les coses. Una. I dues, també vaig adonar que vendre bacallà i arengades tenia un futur limitat, per dir-ho en paraules correctes. Era un producte de baix valor en aquell temps, amb poc creixement futur, etc. Jo vaig plantejar al meu pare molta, això sí, diguem-ne, als 18, 19, 20 anys, que havíem de fer alguna cosa diferent de lo que estàvem fent. I que a Europa hi havia el que en deien autoserveis, no en supermercats, en autoserveis, que funcionava d'una altra manera i que havíem de fer-ho sí o sí. I jo recordo perfectament aquestes etapes, les discussions amb el meu pare, a veure on llogaríem un local per poder fer això, i si a Torelló, si a Manlleu, si a Vic, i vam decidir fer-ho a Manlleu, perquè era un dels mercats que fèiem, era un dels que funcionava millor, i vam trobar un local molt petit, de 70 o 80 metres quadrats, a darrere de l'església de Manlleu, carrer Rossell, i vam obrir un autoservei, doncs, de 70 o 80 metres quadrats, a Manlleu. Jo recordo quan vam obrir el meu pare posat a la porta de l'autoservei aquest, dient als clientes que no podien entrar amb el cabàs i tenir unes bronques amb les clientes de cuidador, perquè les clientes deien, escolti, però què m'estàs dient que ara deixi el cabàs que ja hi porto el que he anat a comprar i que ho deixi aquí? M'ho robaran, no ho puc pas fer, me l'he d'endur. No. En aquí s'entra sense el que vas. Ja te'l vigilaré jo. Jo recordo, diguem-ne, als principis, doncs, aquesta era la discussió. Intentar convèncer a les clientes de que no entressin, de que havien de deixar el que vas a l'entrada,
en una estanteria, que el meu pare ja els hi vigilaria, i que ells agafessin un cabàs de dintre i que fessin la compra i que passessin per caixa i llavors els hi tornaríem el cabàs. Això, diguem-ne, demostra que era un canvi, diguem-ne, tecnològic o d'usos important. I a partir d'aquí, diguem-ne, vam començar de veure clar que el negoci d'anar pels mercats, doncs, era un negoci que tenia unes expectatives molt limitades i que havíem d'espavilar-nos per algun altre cantó. El meu pare, jo crec que va tenir algun encert important. El meu pare un bon dia em va dir: mira, jo veig que a tu això de l'empresa i del negoci, que es deia en aquell temps i tal, doncs t'agrada i ho fas bé i tal, però jo no vull córrer riscos amb la teva mare i farem una cosa, mira, separarem el que és el patrimoni familiar, tu no podràs tocar res, diguem-ne, em sembla que els meus pares tenien una o dues cases, separarem els gratxos i les dues cases que tenim, perquè si mai passés alguna cosa i arruïnessis la família, doncs la teva mare i jo no patim perquè ja som grans, no? I així ho vam fer, i jo vaig trobar la mar de bé, o sigui, vaig trobar que el meu pare feia una cosa d'absoluta lògica, que era no posar les meves mans, diguem-ne, al perill d'arruïnar la família, i així ho vam fer, i això també em va donar a mi més tranquil·litat perquè si m'equivocava, diguem-ne, no portaria la ruïna a la meva família, no? I això sí que em va... I, diguem-ne, en aquest sentit, el meu pare em va fer confiança molt aviat i aquí sí que vaig notar una gran diferència amb altres empresaris d'aquell temps, que durant molts... diguem-ne, els pares volien imposar la seva autoritat, també en el camp empresarial. Diguem-ne que hi havia gent que tenien ja el doble de l'edat meva, que no podien firmar en el compte corrent, que no tenien poders, etc. El meu pare em va fer poders amb 19 anys, jo podia negociar i firmar i fer el que creia convenient. Amb el meu pare tenia grans discussions respecte a la manera de portar l'empresa. Diguem-ne, el meu pare era dels que deia que si es havia de pagar el comptat i quan es descarregava un camió es havia de pagar, i etc. I jo li deia: papa, això no és, aquesta no és la manera de fer els negocis ara, això s'ha de fer d'una altra manera. I el meu pare tenia molta personalitat i teníem, diguem-ne, grans discussions que acabaven de vegades a crits, doncs... Però el meu pare amb això jo crec que va estar encertat, deixant-me llibertat a l'hora de que quan teníem una discussió d'aquestes jo argumentava bé, doncs em deixava prevaldre la meva opinió. I jo crec que això no era freqüent en aquell temps. La mare portava la botiga de Torelló. O sigui, mentre nosaltres érem als mercats, diguem-ne, doncs ella tenia la botiga d'ultramarins, que dèiem, de Torelló, que fèiem les ventes que podíem, diguem-ne. Suposo que en un dematí entraven 4 o 5 clients, no ho sé, no crec que n'entressin gaires més, i compraven, doncs, un paquet de sal o un paquet d'arròs. En aquells temps, diguem-ne, la sortit que teníem a la botiga era, ja t'ho pots imaginar, absolutament limitat. Això és una cosa que jo he viscut, no és exactament comparable, però saps, fa 3 anys vam comprar a Intermarché i abans de comprar-ho jo vaig anar a veure les botigues d'Intermarché, totes les botigues d'Intermarché, naturalment. I jo vaig anar a veure, em va tocar anar a veure algunes botigues de... vaig anar a veure-les totes, algunes botigues de Castella-La Manxa. Algunes botigues d'Intermarché de l'any, això era l'any, estem al 2013, doncs el 2009 o el 2008. I jo me'n recordo d'anar a veure l'Intermarché d'un poble que es diu Villanueva de los Infantes, em sembla que es deia, no me'n recordo gaire. I quan veia els clients el que compraven, jo mirava els carros dels clients quan passaven per caixa a les 9 del matí i deia: hosti, però si això gairebé és com la botiga dels meus pares, perquè la gent portava un paquet d'arròs i un paquet de sucre. I ara nosaltres aquí no ho veiem, que, o sigui, tu vas amb un esclat i mires la gent que porta i porta de tot menys un paquet de sal i un paquet de sucre. Doncs allà al comer, en aquest... diguem-ne, ara ho poso una mica a l'extrem, també, però diguem-ne, encara hi havia un comerç molt, molt de productes bàsics, gairebé de subsistència. Que aquest era el comerç que teníem a casa meva, doncs als anys 70, imagino, amb la botiga de Torelló, al carrer del Pont.
que portava la meva mare, que era doncs, la clienta que venia a buscar l'arròs per fer l'arròs per dinar i que comprava 200 grams, mitja lliure d'arròs. No? Això ha canviat radicalment. El desenvolupament que ha fet aquest país en els 30 o 40 anys últims, no en parlem gaire i és tremendo. Que és dels països, Europa, després de la guerra, hi va haver la Marshall, que va fer que les nacions que havien quedat absolutament arrasades, doncs es refessin i en 30 o 40 anys doncs es posessin a un nivell màxim, de màxim nivell econòmic. I això a Catalunya, i suposo que en part d'Espanya, també va passar, en 30, també ha passat. En 30 o 40 anys, diguem-ne, hem passat d'una misèria molt grossa a un nivell de benestar tremendo. Fins abans de la crisi, i aquesta crisi, diguem-ne, ha reajustat a la baixa aquest estat del benestar, però això no té res a veure amb el que vivíem als anys 70, tot i la crisi. He tingut oportunitat de conèixer altres països i altres situacions de diferent nivell econòmic, i les empreses pugen a base d'esforç i de treball i d'intuir què pots oferir que interessi la societat, quins serveis pots oferir, quins productes, intuïció empresarial, esforç, treball, encert en les decisions, diguem-ne, reinvertir diners, no malgastar els diners, etc. A tot arreu funciona de la mateixa manera, això és universal. A la Xina, a Llatinoamèrica, a Ucraïna o a Alemanya. L'empresari ha de tenir instint empresarial, ha de saber què pot funcionar i què no pot funcionar, i ser eficient des de tots punts de vista. Rodejar-se d'un equip de persones potent, que comparteixin la seva visió de la societat, no només de l'empresa. A tot arreu va igual, i en l'època aquesta que comentes, diguem-ne, als anys 70 o 80, doncs eren aquestes condicions. Diguem-ne, hi havia molta menys activitat econòmica, hi havia menys possibilitats que ara, moltes menys. Hi havia moltes més dificultats per trobar finançament, moltes més dificultats. Una dificultat que s'ha acabat, per exemple, és, jo recordo encara, quan no trobàvem llicenciar, o sigui, quan l'empresa s'anava fent gran, no trobàvem gent formada per llocs molt específics. Per exemple, avui no tens cap problema per trobar un director de recursos humans, o un director d'informàtica, o un director de compres formats, i van haver anys en aquest país que no teníem, diguem-ne, tècnics o gent formada en aquests camps. I ara ens n'oblidem perquè la universitat fabrica llicenciats a milers, no? Però durant molts anys això no, o sigui, per pujar a l'empresa no disposaves de gent formada i qualificada, ni gent que hagués anat a estudiar fora, ni gent que parlés idiomes, això no anava així. Per tant, les crisis han sigut sempre diferents i ens sembla que la crisi que estem vivint ara ha sigut la pitjor i hi han hagut situacions molt pitjors que aquesta. Els que tenim ja una certa edat hem viscut situacions molt pitjor que aquesta. I amb això no vull dir que aquestes siguin flors i violes, no. Però la dels anys 70, finals dels 70, va ser una crisi molt dura. El 80 i pico també va haver una crisi molt dura. Just després de les Olimpiades, el 93, hi va haver una crisi duríssima, amb uns ajustos brutals. El sistema econòmic, diguem-ne, no s'ha trobat la manera que no hi hagin cicles, que hi hagin pujades i baixades, i ni continuaran havent. Quan anys enrere es deia, no, això els actius immobiliaris no baixaran mai, no sé, això no és veritat. Hi haurà cicles i no s'ha trobat la manera de fer que els països puguin créixer d'una manera estable i continuada. El meu germà, el que va tenir l'edat, es va incorporar al negoci i a més, tenim gent que es van incorporar, que tenien 16 anys i ara en deuen tenir 50, alguna noia que es va incorporar amb 16 anys i ara en deu tenir 50 i pico i continua treballant a bon preu, sí, sí. I tenim gent que porta, doncs, tenim bastantes persones que porten 30 anys a l'empresa i moltíssimes que porten 20 i pico d'anys i per nosaltres és un gran actiu això. O sigui, treballar amb gent que s'estimen tant l'empresa com te la pots estimar tu mateix, que la coneixen tant o més que tu,
que estan disposats a fer tots els sacrificis que faci falta per l'empresa. Això és un actiu per l'empresa, diguem-ne, sense el qual no podríem viure. Jo vaig estudiar de nit, per tant, jo continuava vivint amb els meus pares. Quan ens vam casar, jo vaig continuar vivint a Torelló, i diguem-ne, la meva marxada a Torelló va ser una marxada, diguem-ne, parcial. O sigui, quan vam tenir l'Anna, l'Anna era petita, doncs la meva dona deia que teníem un pis de 60 metres a Torelló, i això, així no es poden tenir criatures. Hem de fer alguna cosa, perquè no es pot pas viure en un pis de 60 metres quadrats, amb una criatura petita, s'ha de tenir un lloc per sortir. Era mestre, és mestre la meva dona. I va sortir l'oportunitat de comprar una casa a Sant Julià, que té jardí, la mateixa casa que vivim ara. I llavors vam començar a anar a la casa de Sant Julià només els caps de setmana. Continuàvem vivint a Torelló i els caps de setmana anàvem a Torelló. Per tant, jo en aquest temps no tinc consciència d'haver marxat de Torelló, i fins al cap d'un temps no vam marxar, diguem-ne, a viure a Sant Julià. Diguem-ne, vivíem a Sant Julià i encara estàvem empadronats a Torelló, fins que, no sé, algun dia per necessitats, diguem-ne, ens vam empadronar a Sant Julià. Però amb això també volia dir que aquesta comarca i aquest país funciona d'una manera una mica peculiar en aquest sentit. La comarca d'Osona, diguem-ne, la gent naixem a Torelló, anem a estudiar a Vic, ens anem a divertir a Manlleu i anem a caminar al Lluçanès. És a dir, això funciona, la comarca funciona una mica com un poble gran. Tens amics d'aquests pobles, et relaciones amb gent d'aquests pobles, les empreses, gent de Torelló sempre ha anat a treballar a Manlleu, gent de Vic ha anat a treballar a Sant Hipòlit, etc. Per tant, diguem-ne, no va ser un canvi radical, que dius, me'n vaig a Barcelona i ara tallo amb la... Nosaltres, jo no ho vaig vist, ni ho visc així, jo em continuo sentint fill de Torelló i osonenc. No hi ha dificultats en aquest... No hi ha talls en aquest sentit. No, sí, jo em considero això, fill de Torelló. A Torelló vaig aprendre el que sé, les coses bàsiques de el que sé, o dels convenciments, o les creences, diguem-ne, els vaig fer a Torelló, amb els meus pares i els amics i l'entorn de Torelló. Per tant, em reconec fill de Torelló. Torelló és un poble que té algunes peculiaritats en aquest sentit, no pas perquè urbanísticament sigui molt maco, que no ho és, però en canvi, diguem-ne, a nivell social i a nivell d'entramat col·lectiu, doncs és un poble que té algunes diferències amb altres pobles. Sempre hi ha hagut molta activitat associativa, aquesta activitat associativa ha anat pels camps de la formació, del lleure, de la natura, una mica això que ara se'n diu la cohesió social. Tu pots agradar-te més o menys el Carnestoltes, però això mobilitza molt. És a dir, hi ha moltes activitats en el poble que agrupen gent, que es troben, que parlen i que es relacionen. I això, diguem-ne, que és un element diferenciador de Torelló. Nosaltres preveiem algunes tendències i alguns canvis de tendència en el comportament del consumidor. Ja hi han sigut en part i això s'hi ha agraeixent. Per exemple, un canvi de tendència és que fa uns anys, diguem-ne, es malbaratava una mica, es comprava coses que de vegades no calia, semblava, Comprava, parlo a nivell social, i després els comportaments particulars poden ser molt raonables, Però diguem-ne que hi havia hagut una certa disbauxa en el consum, una mica de nou ric, comportament social una mica de nou ric, que suposo que és explicable. Això ha canviat i el consum en aquests anys s'ha resituat. Resituat, per exemple, com? Doncs, per exemple, ara llençar menjar, diguem-ne, no agrada. Abans, diguem-ne, la gent comprava dues baguettes i en llençava tres quartes parts d'una i no passava res. Ara llençar mitja baguette, doncs la gent s'ho pensa, ens ho pensem tots. Això per un cantó. Per tant, vol dir que hi ha una certa racionalitat de la despesa que s'imposa. Després també hi ha altres criteris. Nosaltres el que estem notant és que la gent
vol comprar amb un preu raonable per la qualitat que compra. És a dir, no està disposada a pagar més si no justifica amb una major qualitat o un major servei. I el que tampoc vol és comprar molt barat i que s'hagi d'acabar llançant a les escombraries. Més tendències. La gent ens està dient, els consumidors ens estan dient, volem que recupereu el comerç de proximitat. És a dir, si podeu comprar les fruites i les verdures en les hortes de Girona o les del Llobregat, no les aneu a comprar a Almeria. Si les podeu comprar a Almeria, no les aneu a comprar a Xile. Això n'estem convençuts que és una tendència, vaja, bon preu i esclat, hem fet apostes i ens anem reforçant, ja estem fent-ho des de fa algun any, i això en el futur creiem que n'hi ha més encara en aquest sentit. Després hi ha el tema dels ecològics, dels orgànics. A Europa hi ha països que funcionen molt bé. Per exemple, Anglaterra, que és un dels països més desenvolupats, el Regne Unit és un dels països més desenvolupats en el món de la distribució alimentària, tenen unes seccions de producte orgànic que diuen ells tremendes, que fan molt goig. Els supermercats anglesos són dels millors supermercats que hi ha en el món. I tenen unes seccions de producte orgànic molt potents, molt àmplies, amb molt a sortir. Això aquí, el producte ecològic o biològic, costa una mica més de que vagi entrant. No sabem, aquesta tendència no sabem si acabarà decantant-se o... Aquest producte és un pèl més car, no és tan maco normalment, pot tenir alguna tara, i estem molt acostumats a veure les pomes ben rodones, totes iguales, d'un calibre tot igual, tal. I clar, aquest tipus de producte, doncs, no són perfectes de color i de forma, potser són més bones de menjar i potser són un pèl més cares. I hem d'estar molt atents al comportament del consumidor a veure què acaba fent en aquests camps i en altres camps. El que em sap greu és que aquest país de vegades té unes coses una mica estranyes. Que es donin facilitats a empreses de fora i aquestes mateixes facilitats no es donin a les empreses del país. Jo crec que això podria tenir alguna explicació, diguem-ne, psicològica. Perquè els altres països no ho fan, això. O sigui, a França defensen les seves empreses a capa i espasa. No només defensen les seves empreses a capa i espasa, sinó que posen barreres a que empreses d'altres països s'instal·lin doncs, a França i tal. I d'Alemanya no en parlem. I dels italians no hi ha hagut cap grup de distribució europeu que hagi pogut entrar a Itàlia, i estem en ple mercat comú. I bé, hi ha comportaments, diguem-ne, no només en el camp dels supermercats, en altres camps que les administracions, de vegades, per algun estrany complex, donen més facilitats a la gent de fora que no pas a la gent del país. Jo crec que no m'agrada, naturalment, crec que és antieconòmic, crec que és antisocial, i bueno, veient què és el que fan els països desenvolupats, crec que no hauríem d'aprendre. O sigui, les raons no són, per fer-se empresari, no són les de disposar d'un patrimoni econòmic, perquè llavors quan el tens, com bé dius, diguem-ne, ja t'haurien d'acabar les ganes de fer empresa, no? I això no s'acaba, o sigui... Jo crec que hi ha fonamentalment una qüestió personal, que és la de dir, que és la mateixa que a vegades penses amb aquests grans científics i grans metges que hi ha en aquest país que estan en la punta de la recerca. Quan dius un metge que està reconegut com el millor metge en lluita contra el càncer de no sé què, i continuen treballant 14 hores i tenen 70 anys i continuen investigant. Per què? Jo crec que tenen, diguem-ne, un estímul personal, un amor propi, que el que fa és intentar fer el màxim del que tu puguis fer. Però no fer el màxim per tenir el màxim en el cas dels metges perquè els donin el Nobel de Medicina, o en el cas d'un empresari per tenir un patrimoni de no sé què. No és això, és per satisfacció personal de fer el màxim del que un pot fer. I de fer-ho, diguem-ne,
en el mercat obert, no sé si m'explicaré bé. És a dir, sense cap facilitat més enllà que la que pugui tenir qualsevol altra. És a dir, els metges que estan ara, no sé, aquest Manel Esteller, que és un xicot que, doncs, té més facilitats que els millors metges que estan fent recerca pel càncer americans? No. En té més que els alemanys? No, segur que en té menys. I per què està no millor que els alemanys? Doncs perquè té, segurament és intel·ligent, ha estudiat molt, treballa molt, té un bon equip de col·laboradors i té encert en l'hora de dir les línies de recerca les hem de portar per aquí. Altres diuen, no sabríem, i et diu, per aquí hi ha una línia i avançarem. I va, posem-hi. No? Doncs en el camp de l'empresa és el mateix. És a dir, escolta, si nosaltres tenim una... Bon Preu avui factura 800 milions i tenim 4.000 persones treballant. Si nosaltres podem doblar i tenim equip i som competitius i generem recursos per doblar aquestes xifres, no hem de fer-ho. Si la cultura de l'empresa és continuar invertint, continuar creixent, hem de ser competitius, sigui el qui sigui el competidor que ens posi a davant, hem de generar riquesa, hem de... I ho tenim, i ho demostrem cada dia, i hi ha il·lusió per fer empresa, cohesió en l'equip. No és això el que hem de fer, no és això el que se li demana a un empresari. Aquesta és la funció de l'empresari. I hem d'assumir riscos, i hem de posar en risc el patrimoni en determinats moments, perquè quan fas una operació, quan es van fer la compra d'Intermarché, podia sortir malament i podia arrossegar Bon Preu. Ara jo estava convençut que ens sortiria bé i que l'havíem de fer. I si ara tornés a sortir una segona operació d'Intermarché, la tornaríem a fer. Per tant, els estímuls no són estímuls com els que apuntes de viure bé en el sentit econòmic, de dir, si jo faig les mateixes hores ara que quan tenia 18 anys i m'ho passo igual de bé ara fent empresa que quan tenia 18 anys. Per tant, els estímuls no s'han de buscar en el camp del gaudi econòmic, sinó en el camp de la satisfacció personal de fer el màxim del que un és capaç de fer. Vocació, il·lusió, passió, són aquests els paràmetres que mouen el món. Sí, de vegades els somnis, a FEMCAT ens demanen que anem a fer alguna xerrada, em vaig fer-me una natura jo. Els empresaris, un programa que es diu Empresa en Primera Persona, que ens demanen els empresaris que anem a un institut a fer una xerrada amb nanos de 14 o 15 o 16 anys. No? I vaig anar a Cunit a fer-ne una en un institut. I una noieta em deia, a l'acabar em deia, escolti, però el de vostè és il·lusió i és un somni. Doncs, encara que siguin proves que en el camp empresarial no s'utilitzen, doncs segurament hi ha una bona part d'això. La il·lusió, la passió, el convenciment de que les empreses són les que generen la qualitat de vida d'un país. I si hi ha llocs de treball i la gent paga impostos, i la gent inverteix, i la gent consumeix, tot això vol dir pagar molts impostos. I pagar molts impostos vol dir que podem suportar la sanitat pública, les universitats, les escoles, les pensions, les infraestructures, etc. Un país que no tingui empreses potents, competitives i rendibles, no té qualitat de vida per la gent del país. I els països més rics, en aquest sentit, després s'ha de veure com es distribueix la riquesa que genera, que això ja no toca en els empresaris, això toca en els polítics. Però si no se'n genera de riquesa, si no hi ha molt bones empreses que creixin i que generin llocs de treball i que generin coneixement empresarial, els països no tiren. L'empresa saps que té de bo, que el que tu fas avui, demà veus si ho has fet bé o no. O sigui, nosaltres cada decisió que prenem, a la setmana següent podem mesurar mil·limètricament si hem estat encertats o no. Si nosaltres som millors que els nostres competidors en el camp del fresc, en el camp de l'atenció al client, en el camp de tenir les botigues netes, endreçades, ordenades, que el client se senti còmode, això ho contrastem cada dia. I quan tenim una agressió d'un competidor a Barcelona o no sé on, l'any demà nosaltres sabem si ho hem fet millor o pitjor i al cap d'un any ho tornem a contrastar. I això, en el camp de l'empresa, és un dels elements més enriquidors.
perquè tu mesura, totes les teves decisions les pots mesurar de manera immediata. Hi ha altres oficis que no tens aquest retorn immediat i objectiu. Home, jo estic satisfet del que hem fet i tot, però jo no tampoc, ara em dius que no es viu l'èxit, jo no tinc consciència d'èxit. Jo faig i faré i m'agrada fer el que faig i m'ho passo bé. Tinc un equip tenim un equip boníssim. Un el que ha de buscar és la pròpia, diguem-ne, ara ens posem una mica transcendents, però un deu haver de buscar la pròpia felicitat i la satisfacció amb un mateix. Un pot ser molt exigent amb un mateix, però un ha de buscar estar satisfet amb el que un fa i amb l'esforç que hi posa i amb els resultats, si és possible, no? I això sí que és una vivència. Jo, si em parles de vivència de l'èxit, diria... No, jo no tinc consciència de que estigui vivint un èxit en absolut. Jo soc una persona normal i amb tots els defectes i virtuts que pugui tenir una persona normal. Potser en algun aspecte, diguem-ne, estic una mica més dotat que no pas altres persones, però hi ha gent que està molt més dotada, per exemple, hi ha gent que està molt més dotada del camp de la recerca mèdica i és injust que guanyin, doncs, 2.000 euros al mes. I en canvi tenim un senyor que tira coses amb una pilota i que guanya milions. Bueno, doncs per aquest camí socialment no anem bé. Hem de generar estímuls perquè hi hagi gent que vulgui destacar en camps com el de la medicina, o el de la literatura, o el de les arts, és igual. Però ens convé que socialment aquesta gent tingui un reconeixement. No que xuta cops amb una pilota, que ja m'està bé, però els diners no els, socialment no els distribuïm de la manera que ens convé més. Els mestres, els bons professors universitaris, els metges que fan recerca haurien de tenir un reconeixement social i econòmic molt millor que no pas el que els estem fent ara. Si volem tenir una societat en el futur millor,